decisió que una vesprada més s'ha entregat per complet amb l'equip. I la veritat és que avui l'afició ha disfrutat, perquè només quan es portaven jugats dos minuts de partit, el Castelló ha inaugurat el marcador. Esta passada de cap de Javier Ibeas ha servit per a que Mladenovic marcara el primer gol. Abans toca Robi i Mladenovic, sense pensar-se-ho, bat de ball. No podia començar millor l'encontre. Tindrem ocasió de veure novament la jugada. Robi, el croat en Mladenovic i amb la cama esquerra que marca. La pilota arriba a tocar primer el pal. El Santander, que no venia a perdre, té dos minuts després la primera ocasió d'empatar. El tir de Ballina pega en el pal. Ara és Martínez Puig qui para amb seguretat. Just en complir-se el primer quart d'hora, Puncic, ben situat, tira la pilota fora. Però al minut 22 el Castelló tornarà a tindre una oportunitat de bate de Ceballos. Centrada de Puncic i Raúl que remata de cap fora en immillorable posició. El nou sistema defensiu aplicat per Quique Hernández ha creat més d'un problema. Minut 25, baló que arriba a Heli i de Diego, que té en els seus botes una nova oportunitat. El porter del GMC, Martínez Puig, torna a lluir-se en esta intervenció. El tir de Ballina. Amb l'avantatge d'un gol s'ha arribat al descans. El Castelló ha millorat el joc en la segona part, fins i tot acorralant el Santander en la seva parcel·la. Tot i això, només ha aconseguit marcar un gol més. Esta centrada de Robi servirà perquè Guillermo estrella la pilota en el pal. En plena pressió local, un defensa del Santander envia la pilota al travesser. Jugada a tres bandes. Valentín, Guillermo i el tir final de Mladenovic. En el minut 25, Felines introduís el primer canvi. Julià substitueix a Aguilar. Ja en la primera part, Esteban havia ocupat el lloc de Heli. Ara és Raúl, que deixa la pilota a Mladenovic per a que tire a les graderies. En el minut 26, Quique Hernández fa debutar Edu en el lloc de Raúl, poc actiu tota la vesprada. I el debutant. I atenció, perquè aquesta correguda de Valentín donarà peu a la jugada prèvia al segon gol del Castelló. Còrner que llança Puncic i Guillermo, situat en el segon pal, marca de cap. El públic de Castalia, que no podia amagar l'alegria. En la repetició podem veure la bona rematada de cap de Guillermo. Quique Hernández substituís a 10 minuts per la fi Valentín, que avui ha rebut una tronadora ovació. El seu lloc l'ha ocupat Mauricio. Poc abans de la fi, el Santander intenta sorprendre Martínez Puig. Però serà Juan Carlos, destacat en el partit d'avui, qui protagonitzarà el darrer tir del Castelló. I l'àrbitre Antoñana Moraza, del Col·legi Guipuscoà, que assenyala el camí dels vestidors, en un partit que el Castelló ha menys que guanyar de totes. Jo no sé com estava jugant.